Hola família! Bueno, aquí tornem a estar amb un dia de sol en el jardí i avui volia compartir amb vosaltres una seqüència de salutació al sol simple perquè la puguem fer, si volem, al matí, quan ens llevem i ens donem compte que ens hem tornat a despertar i que el sol segueix brillant i la vida segueix endavant. Pot ser un bon moment per saludar aquest astre que ens escalfa, que ens dona llum, que ens dona escalfor, que ens dona vida, i agrair aquesta possibilitat que tenim de seguir avançant en el nostre camí d'amor i compassió. Abans de començar la seqüència de la salutació al sol, que la farem de peu, és important fer una mica d'escolta. Escoltem com estem. Per això ens posem drets, sentim els peus ben anclats a la terra, els peus amplis, els peus oberts. Sentim les nostres cames, com es van impregnant de l'energia d'aquesta postura estàtica de peu. Les cames ens sostenen, les cames estan fortes, estan estables. I els hi dones una miqueta de to, sense cap tensió. Observes la teva pelvis i si la notes una mica desalineada, massa enrere, massa endavant, és el moment de moure-la i d'ajustar-la. Observes la teva columna i suaument, mentre inspires, la vas elongant, vas estirant suaument des de la teva coroneta en amunt, com si una força invisible, ferma però suau i amorosa, t'estirés cap amunt per desplegar aquest impuls de vida, aquest impuls de creixement que tots tenim a dins. Pots notar la teva columna forta i a la vegada flexible, com un tall de bambú, que és capaç de moure's quan bufa el vent, però que no perd mai la seva fermesa interior. Deixes les espatlles ben relaxades, gires els palmells de les mans mirant cap endavant i notes el pes dels braços, com arrossega suaument les espatlles cap a baix, com si posessis un abric a la seva perxa. Espatlles suaus. Deixes també que a cada inspiració el teu pit s'eixampli i suaument a cada exhalació torni a la seva posició inicial. Nota el moviment del teu pit, aquest moviment constant d'expansió i recolliment que ens fa la respiració, que ens iguala a tots els altres éssers vius, a tots els altres animals, vegetals, minerals i astres del nostre univers. Tots respirem, tots ens expandim i ens recollim constantment. Capta aquesta dansa de la vida dintre del teu propi pit. Connecta profundament amb el teu cos, amb la teva respiració i amb aquest moment present. Afluixes també l'expressió de la teva cara, relaxant la mandíbula, allisant i suavitzant les
les galtes, el front i relaxant profundament tota la franja ocular. L'expressió de la teva cara és una expressió de dolçor. L'expressió del teu cos és una expressió de serenor. A la següent inspiració, a poc puges els dos braços cap endavant. T'estires, t'obres. Exhalant, baixes. I et disposes a començar la salutació al sol. Ens posem ben bé a la punta de la nostra esterilla i comencem. Inspirem i exhalant juntes els polzes per darrere i vas tancant les espatlles, el pit, la panxa. Exhala, treu tot l'aire. Quan vulguis, inspires i exhales. Cama dreta enrere, genoll al terra, inspires i t'obres. Exhalant, tanques. Cama esquerra enrere, planxa i gos boca avall. Baixes genolls, colzes, baixes el front al terra i t'arrossegues cap endavant fins que el pit toqui el terra, però no la pelvis. Segueixes cap endavant, estires els braços i inspirant puges a la cobra. Exhalant, baixes, mans al costat de les espatlles, puges en la planxa. Tornes en gos boca avall i una passa llarga amb la cama esquerra cap endavant, genoll dret al terra, i tornes a obrir-te inspirant. Exhalant, tanques, puges el genoll dret, portes la cama dreta cap endavant i et plegues en la pinça. Flexionant els genolls, braços al costat de les orelles. Tornes a pujar i tornes a obrir-te per tornar a tancar després exhalant. Cama esquerra enrere, ben llarga, el genoll al terra, inspires i obres un altre cop el teu cor amb confiança cap a la vida. Eixampla el teu pit, estira bé les cames i tornes a baixar colzes, genolls, front entre les mans, t'arrossegues cap endavant i deixes que el teu pit trobi el terra. Segueixes endavant, estires els braços i quan inspires tornes a pujar en la cobra. Exhales, baixes, mans al costat de les espatlles, puges en la planxa, tot el cos ben tònic i tornes a estirar-te en el gos boca avall. Cama esquerra, cama dreta, perdoneu, endavant, genoll esquerre al terra. Obres. Exhalant, tanques i portes la cama esquerra endavant.
per tornar-te a tancar en aquesta pinça. Flexiona genolls, braços al costat de les orelles. I aprofita, quan acabis aquesta seqüència, per quedar-te uns moments de peu, sentint què passa en el teu cos i en la teva respiració i en la teva energia després d'haver saludat el sol. Om Shanti, pau per tots els sers, llum i escalfor per tots els sers. Namasté, gràcies.